Ara farem així... Ah! No! Merda! Quina cagada! Hem a Casa de Montnou, Minecraft en català i de qualitat. Hola de nou, parlem a Casa de Montnou i estem aquí juntament amb Raxi88 començant una nova sèrie de Minecraft a la Hola. 1.5.2. Saluda. Ei. És un youtuber català del qual feia temps que volíem fer una sèrie i tal. I bé, avui hem decidit començar i esperem que doni molt de sí la sèrie. El primer capítol serà compartit, per tant ara fes el teu saludo / salutació, com li vulguis dir. Jo? Sí, tu. Bon dia, catalans, catalanes, em dic Raixo 8 i estic aquí fent una sèrie nova amb en Mac Casa de Montnou, amb una skin de Patricio. I bé, la sèrie es diu, com es deia, Dos catalans en una terra de píxels. I anem a començar, no? No em mireu malament, l'ha triat ell. Jo li he donat el vistiplau, Sí. La idea ha estat seva. Bueno, després de pensar que en dir això, Catalunya Shore... què més hem pensat? Bueno, no sé què més hem pensat. Tinc una flor per tu. Oh, gràcies. Però que vull, me la puc menjar? No, és verinosa. Bueno, comencem. Em vas matar. Com sempre, i per coses que passen a la vida de Minecraft, doncs hem sortit a la neu. Sí, a la neu. On ets? És que veig a venir que ens perdrem sempre. Vale, et segueixo. Sí. No, sí, perdre ens perdrem sempre. Ja està. Què? Tens fusta? Bueno, 3, 4... No és suficient. Hòstia, és que em ratllo molt aquí picar, bueno... Picar amb la mà. Pica amb la mà. I 7. Vale, perfecte. L'has plantat tu o s'ha plantat automàticament? L'he plantat jo. Per què l'has tret? Perquè sóc un liante. Has fet una taula de crafting o són tan burros que n'hem fet? No. Vale. Doncs vaig a fer un pic. Sóc intel·ligent d'això que treballes tu. Mira si ets bona persona. Vaig a fer un pic. Joder, és que... Oh, mira, carbó a la primera. Sí, es fa fosc. Vaig a fer-me... Vaig a matar porcs. Tenim carbó. Tu, espera, que et faig una espasa. Coi, doncs va, ràpid. Què fas aquí baix? Pues estic fent correries. Vols que et mati? Ja pagar el porc amb els punys si no em dones l'espasa ja. Espera un moment, no em piquis. Toma. Oh, l'he mort. Mata un porc a puny. Estic fort. A veure. Va, tu, fes-me una espasa. Vaig a fer. I un forn. Una espasa per tu. A casa. Ràpid. T'he fet una espasa. Agafa-la, però. L'has agafat? No. Sí. Vinga. Vaig a fer un parell de pics. Oh, mireu-us. Un altre mort. I me'n torno cap a baix a buscar. Un forn. Fes un forn. Bueno, és que no tinc suficient pedra. No em matis, no tinc suficient pedra. No és culpa meva. Et tiraré un nou al cap, això és el que faré. Ok. Ja tinc carbó i tot, és que sóc un pàquer. Però, tio, jo no puc baixar perquè em mato, entens? Comprendo. A veure, anem a posar per aquí dalt. Tio, fem, no sé, una entrada a una cova que se sol fer. No. Jo és que no sé construir cases, és el meu gran defecte. T'he posat 4 de carbó. Suficients. I tevos... I amb l'altre fem antorxes perquè, tot i que no utilitzo mai, sempre dic, anem a utilitzar antorxes perquè farà falta, que si no em mataran els creepers i sempre em maten els creepers i no poso cap antorxa.
Per què? Perquè em fa ràbia que quan em maten, doncs desapareixen les antorxes, saps? Joder. Sí, sí. Oh! Toma, pantalla completa. Jo no volia. Ah, li estic donant a tot, no? I flipes. Tinc 6 més de fusta. Oh, perfecte. 4 per mi. Toma, ara va a 30 FPS el joc, T'he acabat de fer la por més gran del món. Té els 2 de carn que tenies per aquí que t'he robat. M'has robat? Sí, t'he robat. Què fas robar? Vale, vale. Vale. Bueno, jo crec que podíem marxar d'aquí, no? Mira, un esquelet. Oh, una gallina. Ja no volia. Equilibrat. No, ja està. Merda. És que, joder, merda esquelets. És culpa teva. Bueno, ens hem quedat sense llum. Bien. Demanar el perill més... Moment. Oh, Sí. 2 ous. Agafaré una mica de sorra. Per què? No ho sé. Saps? Perquè imagina... Jo que veus una casa. Dóna'm una casa. Se m'ha laguejat. És que aquí això dels fraps... Tu, per què tornes a plantar els arbres? És il·legal. Legals tu, que els treus. Ostres. Joder. Deixa de plantar, de plantar els arbres. Desplantar. Desplantar? De plantar. De plantar malament. Uah. Hòstia, que raro, estic en distància far i m'està anant normal. No sé, I què fas en distància far, tio? Passa de la normal, com tothom. sóc un liant. Sí, ja veuràs quan la lies amb el teu ordinador. Ja veuràs. En riurem tots. Opcions, configuració de vídeo, normal. Au. Ui, des d'aquí veig coses. Bueno, És veritat jo crec que hauríem d'anar tirant ja. I... Sí, però cap a on? no ho sé. Cap a on? Mira, tinc una idea. Podríem buscar la illa de la vaca. Ai, de la vaca, de la... com es diu? És que ara no em sortirà la paraula en català. I no ho penso en castellà. Del bolet. La illa del bolet aquell. Més et val no dir-ho en castellà, Més et val. Pego, nano, et dono una hòstia i... L'olla del bolet... Tu saps el que podem tardar a aconseguir arribar a aquella illa? Ja. Te És que n'adones? si ho féssim seria una còpia d'una sèrie que fa el tio de Barcelona Minecraft amb una altra persona. El qual no faré publicitat perquè Vale, doncs deixa de parlar d'ell, si hòstia. no em pagaran. Centra't en la sèrie, tio. A veure, marxem d'aquí ja. Un moment, Agafa... ho he agafat tot, ho tinc tot. He agafat antorxes Aquí n'hi ha que fa aquesta, tio. i què? Té, vols antorxes? Te'n dono 8. Vale. I espera't. Vale, vale, acabo de guardar Apareixen els creepers, marquem acabo de guardar d'aquí. les coordenades, o sigui fent F3 veurem el vídeo i tal. Epa, esqueleton amb un arc encantat. Doncs a veure si ens el don. No ens el donarà. Auts! Aparell! Ole! Mata'l. També vaig a per ell. Yeah! Toma el misto que acabo de fer. He fet el misto de la meva vida. Què, no t'ha donat? No. Mira, podríem viure No aquí m'ha aquesta donat nit. res. No podríem viure aquí. Sí. Jo crec que hem d'avançar, encara que ens matin. Total. Només... Oh! per Ovelles, aquesta nit. ovelles! Les ovelles lo peten. Ovelles? O sigui que ens podem... No ho peten, es moren. L'agasso. L'agasso. Toma, t'he robat el... Creeper. Vale, ja tinc 3. Tinc 3, jo en tinc un. Mira, 2. Vale, em venen 2 zombis. creepers. Moriu-vos.
Vell de zombis. Art de la rabosa, tu. Oh, mira, una ovella. I el seu amant al costat, sí. Vale, ja està. Ens podem fer un parell de llits i anem a dormir. Separats. Oh, mira. Mira. I aquí. Per acá. L'he mort. Tu, vine aquí. Tranquil. Ara Miquel, vinc. vine. Patracio. Sant Patricio. Vale, un. Ara diré Patracio en vez de Patricio. Ok. Patrici? Sí, 100% Patrici. català. Patrici. Hola, em dic Patrici. Hola, nena. Em dic Patrici. Patrici. I m'agrada jugar a Minecraft. Mira. Carbó. Ah, t'he donat un pico o no? Un pic, vull dir. No. Aquí hi ha pic. No m'has donat cap. Mira, que aquí te n'he tirat un. Hi ha pic. Pic. I saps per què te l'he tirat aquí? Perquè pic és això que fa pal, ficar. Fa pal. Sí, fa pal. Puto Patrici. Puto Homero. Homero. Ah, quin fàstic. Homero, tio. Latino hablante, Hicimos un video. Patrici. Ja està. Tu, on has tirat ara? No et veig. Ah, i m'agafes aquest ferro, molt maco. Ah! A veure, un moment, deixa'm reorganitzar això. Epa, vinga. Tira, Que raro, tinc més carbó que pedra. Un fenomen paranormal. Et podria dir estrella, però després t'estaria insultant perquè et deformi. És veritat. Per què quan piques un de carbó en surten més? Això és una merda. Estàs obligat a picar-los. Obligadíssim. No, en sèrio, si no ho fas... Et mors. Et mors. PDRM. Et ve un creeper per darrere. Sí, et surt perquè sí. No ha agafat el carbó, plas. Volat pels aires. Mira, se m'ha acabat. A qui no li ha passat? A ningú, a tothom li ha passat algun cop. Merda. Estic gastant el teu pic. Vale, bé, som aquí un altre cop. Merda, s'ha acabat la mina, tio. Quina estafa. Que has acabat de menjar-te, tio. Què acabes de fer? Doncs... T'has menjat algun Sí, és variant, o carn què? de zombi, que és molt bona. Però tu per què menges la carn de zombi? Perquè és molt bona, tio. Vale, anem per aquí. Bueno, considerant que ets una estrella. Sí, ho trobes com algo normal, no? Sí. Bueno, jo et deixo el carbó, que vindria a ser com... la meva merda, no? Perquè és de color negre. Cagues negre? Sí. Puta estrella, tio. Oh, mira, allà n'hi ha més. Al final tindràs més experiència que jo, o sigui, quina mala persona. Soc nivell 6, així que... Però que quan Jo acabes nivell de 4. On has He anat? sortit de la mina, és que no hi ha més camí. Està tancada. Ah, vale. Vale. Bueno. Pues... sí, ja et veig el teu indicador. Hòstia, és de dia? Sí, és de dia, veus? Que bé. No, mira que bé. No, mira, un porc. Vale, posarem el Soc forn. la mort. Ai, el I forn. mato. El forn. Bueno, si vols posar el forn. El Forn? forn, el forn. El forn o el forn? Si vols posar el Forn. forn, també el pots posar. El fort, sí. Posa la crafting table. Vale, no em piquis. O la taula de treball, o com en diguin en català. Cago en els elaboració. La Elaboració taula està bé. d'elaboració. Que les eles geminades són el millor que hi ha. Elaboració. Aquí no hi ha la geminada, aquí no hi ha la geminada, aquí hi ha la Veritat. geminada, tio. Hem de treball. Acabo de quedar lleugerament malament.
Més que llorirà. Aquests 3 lingots de ferro són per mi. Ladrones. I allà hi ha carn, que és meva. També menjaré carn podrida. Seguint el model d'en Patrici. Mira, jo sóc més guai, com que en Homer menja de tot, jo no he aconseguit emprenyar-me. Què? Què dius? Que no m'he enverinat Ah. quan he menjat el... És que curiosament, només no t'enverines quan n'has de menjar més d'un. I el primer no t'enverines, però el segon sí. Està bé. No està malament. Va, et faig un pic perquè sóc bona persona. Dic que està bé, que a mi no em passi. Vale. Et dono el pic, te l'he tirat. On està usted? Estic matant Vale, ovelles. em queda el pic. Estic assassinant ovelles. Ja està, ja m'ho pots donar. T'he donat terra, em serveix. La meva terra! Ah! Canvi per canvi, eh? Tornem a fer el canvi. Ah, no, que hi perdria un altre pic. No em sortiria com tu. Voldria dir el revés. Tinc canyes de sucre, si vols tinc canyes de sucre. Tu, dona'm alguna de menjar. Ja està, ja tinc 8 de menjar. Té una espasa de ferro. Voy a comer todo. Oh. T'he tirat l'espasa de ferro. Pollastre cru. Bueno, acabem de coure tot això. I amb l'altre que ens fem? Més pics i més... O ens fem armadura? Puc fer els ferrats. Ous ferrats, què dius? No existeixen. Es pot ficar al forn. No fa res, no? No fa res, però és la gràcia. No, hi ha un mod que sí, Hi ha un mod que... És que hi ha cada mod de menjar. Acabes de destrossar el xiste, mira que era dolent, Però hi ha mods que sí, Sí, però hi ha mots. Era per consolar-te. Ah, gràcies, Miquel. Què fem, armadura o fem més pics? Ens el guardem. Sí, no? Vaig a tirar aquests 2 ous que no serveixen per res. És una... Jo tiraré a l'aire. I així potser et cau al cap. Jo vull. Okay. No, és que l'he tirat. Pensava que en tenies més tu. No, això no. El que tinc són 3 floretes en què et poden enverinar, o almenys Jo pinxar-te. et regalo una rosa. No sé, com vulguis. Ex, part-te-la. Ah! L'he agafada. Tinc una fletxa. Jo cap. Ah, no, jo en tinc 3. Té, agafa-la. Si buidem espai. Mira si ets bona persona. Tens ossos? Ah, no. Ah, bueno, jo sí, tinc un os. Un os. Ai, tinc 64 de carbó, toma. 64? Molt bé. 64 més Vaig 7. deixar això que no em serveix de res. No, ara ja mateix ho he trobat. Ah, bueno. És que sóc ecologista. Com vulguis. Vale, traiem això. No et posi al mig? Ah! No sóc ecologista, sóc naturalista. I on és la diferència? És igual, bé. Doncs que l'ecologista... No ho sé. Vale. Continuem cap allà, no? Cap on vulguis. Ens perdem de totes maneres. Sí o no? Oh, canyes de sucre. Ja en tinc. Bueno, anem a la... Agafa-les tu, que així ens ocupem un son lloc a l'inventari. Vale. Encara una Hòstia, mica això és el una mina. hòstia. Vale, és un superbuc d'il·luminació. Vine, vine, que aquí hi ha una mina d'aquelles que dius... Us podria ser el cul de la teva mare, saps? Perquè és ben fonda. On l'has trobat? Al costat hi ha un forat. On hi ha un forat hi ha llum. Al costat hi ha un forat.
No. A veure, un moment, que estic picant carbó. Coi, veig el teu indicador, però no veig... No veig la mina, tio. Un moment. No veig aquest forat tan usat. Un moment. Oh, crec que ho he trobat. Mira, doncs Ei, passem per què he aquí trobat? Sant Patrici? Sant i anem a la Patrici. mina. Anem a la mina. Però anem a baixar d'una manera ètica. I normal. Pròpiament d'un Sí. català, eh? Poc a poc i bona lletra. Així, fent escala. Molt bé, i som tan llestos que fem 2 escales. Cadascú la seva. Soc tan llest que faig 2 escales. I a més les faig malament. Arriba un moment que coincidim les escales. I ara ja només en tenim que fer una. Està bé, està molt bé. Ah, mira, carbó. Ah, mira, Vale, se m'acaba de trencar el pic. I no hi ha... Ah, sí, sí que hi ha. Ja deia jo. He baixat perquè no hi hagi res. Quina merda. No hi ha. Mira, he trobat una ravena. Una ravena. No sé si està ben Una ravin. dit o no, però... Sí, una ravain. A veure, cap on? Aquí dalt, aquí dalt. Aquí no estic jo, eh? Un forat, Oh! aquí. Una ravena. Tio, hem d'entrar aquí, és més important. Hòstia, un creeper. És més important. Ah! Primera escena de pànic. Ui, s'ha caigut d'aquest. Vale. Aquí muntem la nostra base, que som uns fuckers. Hem d'assenyalar la sortida, que és aquí. I aquí muntem la nostra base. No, me caigo. Bueno, he trencat la primera norma del Minecraft i m'he caigut. Norma Quina és? essencial número 1. No. Saps quina és? Ah, mira, Quina és, perquè hi ha una quina és? sortida, tranquil, tornaré a entrar. Mai mina cap avall. Mira, una ravena encara més fonda. Bueno, suposo que per aquí puc pujar, me cago, que em tiren! Uf, quasi em maten. Per què coll estic posant el carbó aquí, això? Ah, merda, que em peguen. M'estan fent bullying. Emma Casamont nou el rescat. No vinguis. Ja me n'en Uah, surto. puc aconseguir que tinguem disc el Últim primer dia. supervivent. M'acabo de cagar d'una manera... És que m'ha vingut com una rampa a la mà, que he mogut el ratolí molt ràpidament i a més a la vegada m'ha disparat un esquelet. Total, que he saltat i a baix hi havia un creeper i pensava que havia caigut, però resulta que no havia caigut. Excuses. Uau, podria ser tan èpic això? Oh, merda, que hi ha gel! No! És que podria aconseguir no, m'ha que un no. esquelet matés un creeper. No. Si ho aconsegueixo és que serà tan èpic. Merda, per aquí. Uf. Merda. Estic sudant M'he cagat en de tu, tot, però va. tio. M'he cagat en tot. Ah, Ole. Una escaleta amb armadura d'or. Bueno, ja he aconseguit sortir, eh? Yupi. Ouch. vale, ara aconseguiré que un esquelet mati un Mort creeper. de Déu. Els meus ous que ho aconsegueixo. Què vols, un disc? Sí. Vols un disco? Si no tenim per... Ah, mira'ls. Hola. Vaig a mirar una mica. Ah, merda! Mira, un el esquelet, creeper, hola, patarà senyor el esquelet. creeper. Abans que peti l'esquelet, patarà el creeper. Ah, entro. Sí, patarà... Ah! Ja No, l'has que liat. està a punt d'explotar. Sí, fa fintes, però no explota. Fintes. L'has matat, l'esquelet? Ah, no, encara hi ha. Jo no he matat a ningú. Vale, ara els tinc. Mata'l. Soc bona persona, no mato gent. Merda, mort. Bueno, jo l'únic que assassino són les ovelles, però... Merda, és que al final l'he matat. Hòstia, que em tirarem en el Al creeper. final... No, encara cauràs.
Cauràs i riurem un rato, eh? Millor. Saps quina gràcia tindrà quan et És que ara ens estem complicant per aquí Home, i... Ah, sí? Tu t'estàs complicant No per sé. aquí. Què estàs fent? No, és que ara hauríem de Mata el saltar allà creeper. i tornar a pujar i és un par. Hòstia, què és allà baix? No, el creeper, dona't mort al creeper. Hi ha... Espera un moment, hi ha un puto Ah, esquelet per que està aquí. tirant... Ah! Hi ha un puto esquelet que està tirant un colló de fletxes a terra, tio, això és normal. Perquè m'ha tirat Però el què mateix fas? esquelet. Joder, és que Lerdo. a terra hi ha un colló de fletxes. Teu. Ah, que em maten. Vine, Ara, ja. ràpid. Vale. Jo el rescat Joder, millor, és que mira creeper, quantes creeper, fletxes que hi ha marxa! aquí, tio. Ah, un creeper. Marxa! Merda, un Marxa, esquelet. marxa! Me l'he carregat. Només queda un esquelet. Et dono llum. He matat l'esquelet. Au! Necessites ajuda? Ara et podria venir a buscar. Sí, necessites ajuda. Marxa. Merda. Qui és que m'està tocant ara? El mateix puto esquelet? L'esquelet, hòstia, que és l'esquelet, nano, és l'esquelet, Miquel. M'he fet una barrera. Ja està mort. Per si de cas. Bueno, Bueno, això es posa interessant. Sisplau, un like i un bon morim. favoritos. I subscriu als 2 canals. No. No es demana mai, Miquel. No fins que no tens 10.000 subs. És que ja els tinc 10.000 subs. Què dius? Tu, Patrici, tio, no sap llegir. No se sap els números, pobre nano. A veure, Oh, sí. No sóc partidari No de sabré. fer això de l'aigua, però bueno. Com que a vegades em toca bastant els ous. Oh! Això és una mina de mena de ferro. Mina de mena de ferro. Ets una puta estrella de mar. Què t'ha d'importar, tu, l'aigua? Diuen que aquest joc és fàcil. Oh, mira, or. Però igual has trobat or. Som rics. Quina capa està? Estem a la capa 22. Jo dic que he trobat or, és que he trobat or. És probable que és... Pot ser. Fins a la capa 10 no hi ha diamants, eh? No, és a la 12. Caça el diamant. Bueno, em Ah, sembla. bueno, doncs a la 12. Tio, com tu saps, eh? Puta estrella de mar. Bueno, això cada cop més interessant. Aquí agafant carbó com un desgraciat. Interessantíssim, eh? Carbó. Quants en tenim ja, carbó? Toma, i he deixat en allà el forn i la taula de crafting que no la tornarem a veure mai més. No sé ni per què ho he fet encara. Tranquil, ja la tornarem a agafar. Mira, ja tinc or, veus tu que bé? Ole, ja tinc or. I aquí el carbó me'l deixes perquè el agafi jo, que sí? Vale. Sí. No. No et moris. Espera, tu estàs Hola, allà. toma buc. Vaig a darrere teu. Aquí. Espera, és que ara ja Què fem, m'he tornem? perdut, m'he desorientat. És cap a l'altra banda, per tornar a la ravena, però bueno, aquí hi ha una ravena encara més gorda, si vols. Quan més gorda millor. On vas? Joder, és veritat, aquí hi ha una... Oh, lápis! Uf! Eh. Lápis, acabo de trobar lápis. Sí, lápis, Sí. i he trobat un No. esquelet. Se m'ha acabat d'atracar. Ah, cabasso! Ui. Mira aquí, que el tirem. No piquis, eh? Mira. Ah, vale. Ja està, no, si s'ha caigut sol. Uah, sota hi ha un altre esquelet. Merda, tio, està ple d'esquelets, això. És que per què ho havies de ficar amb xungo? Oh, i creepers. Jo no sé, malament. Sort que hi ha aigua. Merda, esquelets. Me cago en Ja l'esquelet. està, ja t'has tingut que tirar, joder. Bueno, ja farem TPs i coses rares. Ouch. Fill. No. Uf. No, deixa Sí, estar, home. ves, home. Toma, però que m'atraqui jo. No. Merda, mort. Toma, toma, m'ha donat un arc. Morta, ajuda'm. Ja mort. Vale, molt bé, però hi ha un esquelet No que el està veig. assetjant-me. Oh, redstone. Això... Està a la teva, allà. Sí, Redstone, mata l'esquelet ara, sisplau.
Toma més latis. Estan molt aquell tallar, eh? No m'agrada com miren. Estan com... Et vull matar, saps? Et vull mort. Vigila, no minis directament Ja, la sí, redstone, sí, que ja, encara ja. cauràs en un pou de lava i morirem tan Allà ràpid. dalt del no queda. Ja està. Ah, m'has Cago en tancat, l'aigua, molt tio. maco. Ho he fet perquè A veure, no caigués aigua. anem cap allà, no? Poder. Para. Vale, Cap on no hi hagi monstres. Així millor ens quedem aquí. Podríem intentar sortir a la superfície. Quan portem gravat ja? No sé, però de moment és bastant divertit. Sí, T'has donat abans ho que he estic fet com saber. més gordes millor? I ho he deixat a la interpretació de cadascú. Vale. No, era per si no t'has adonat que ha sonat Oh, molt aquí hi gay ha una- i alhora... Bueno, no vale, molt gay vale, no, vale. però... Aquí he estat jo abans. Ha set com és hora... Ai! Que m'ha costat la lava, tio! Oh, merda, ens ataca algú. Jo el mato! Joder, com assetgen, nano. Mata'l. Bona. Zombi buguejat. Zombi retrasat. Ara ja està. Ja no és retrasat. Aparell! Mort. Vale, jo crec que podríem deixar el primer capítol aquí, no? Sí, després gravem el segon. Vale, per tant... Pares? Bé, ho deixem aquí. Gràcies, like... Què més? Bueno, digues tu l'altre. Like, comentar, suscribir, favoritos, Vale. compartir, Ara en català. afegir llista de reproducció, publicar al El Facebook, Twitter i... al Twitter, Instagram, no. Instagram, No en tinc. Instagram, tio, Instagram, foto la Bueno, pantalla. doncs, això, gràcies i fins la propera. El següent capítol en el canal de Rexe 88. Social. Apa, adéu, que vagi bé.